mi em diuen José Vicente San Vicente i el meu germà Emilio San Vicente i el negoci es diu Electrodomèstics Sant Vicent i TV Tècnics. El meu negoci ve tindre uns 35 anys més o menys i ens dediquem a la venda i reparació de tots el tipus d'electrodomèstics i igual venem que reparem. Ens agrada l'atenció al client, cara a cara, i més que ens agrada molt en la nostra època la reparació dels aparatos i ens dediquem a el que ens agrada des de xicotets. La idea va així que ens agradava l'electrònica, estudiarem en la seva època l'electrònica i d'ahir començarem reparant, després començarem muntant un poquet una tenda més xicoteta d'electrodomèstics i a poc hem anat pujant fins que hem acabat en aquesta tienda que tenim ara. De moment, molt bé. Com he comentat antes, teníem una tenda molt xicotiua, a poc la gent ha anat coneguent-nos, nosaltres hem anat treballant més i de moment molt bé. Tenim una tenda ja respectable, gran. Començarem reparant en una tenda xicoteta, hem anat a poc pujant de nivell fins que acabem en una tenda ja més respectable, més gran i de moment estem molt contents en la tenda que tenim ara i el negoci. Sí, tenim tot tipus d'electrodomèstics en la tenda, televisió, llavadores, neveres, tots els anys ens anem formant per estar sempre a l'últim en les tecnologies que tenim. El nostre negoci a un poble com Sueca és l'atenció personalitzada. No és com les grans superfícies que no n'hi ha ningú que t'atén, així nosaltres atenem personalment, donem un servici després de reparació i d'atenció al client, que si falla un aparat o qualsevol cosa, nosaltres anem i ho expliquem les vegades que faci falta. Que es tiren avant, que es facin l'ànimo, encara que la societat està un poquet complicat tot el negoci, però que facin força i que munten negocis, que és el que fa falta en Espanya. Arrimat és, per nosaltres, una associació de totes les tendes del poble que ens ajuda, ens dona aports i de tot, i de moment molt bé, estem a gustos en ell.